Bé, entrem a la darrera ponència d'avui amb en Manel Capdevila. Ell esbossarà el camí dels catalans de llengua a Flandes i intentarem que es cenyeixi molt a aquest tema que és diferent de tot el que havíem fet fins ara. I agrairé també que les preguntes i les qüestions que marqueu, que tindrem a partir de 2:45 amb l'estona, que siguin de més cuites i que més que els diàlegs són més aviat els interactes, els intervenències i els pares i els dinars. Jo aquí demano preguntes molt concretes a part que queden gravades i que per tant facilita que el ponent pugui concretar la resposta. Doncs vinga, Manel, no us el presento, és el Manel. Sí, bé. Seguir-me serà una miqueta difícil perquè el camí dels, jo dic el camí català, o el camí dels catalans, té el nom oficial a França, de Chemin Espanyol, no? Encara que he trobat tres o quatre versions més i una d'elles és el corredor sard, però és un camí que hi ha passat tothom, perquè llavors puc parlar de Aníbal, puc parlar dels romans, dels grecs, dels cavallers de Sant Joan de Jerusalem, o sigui, és que és com el passeig de Gràcia d'Europa, el camí dels espanyols. Jo hi vaig arribar, bueno, us començaré a passar les paginetes, el títol, la meva cita de l'Orwell i de que hem de conèixer la nostra història, si no l'haurem de tornar a repetir, això ho dic a cada conferència. I aquí poso, aviam, a vegades hi ha gent que diu, escolta, és que no sabem de què va la conferència. Doncs mira, va, de Barcelona, Gènova, Alessandria, el gran Sant Bernat, Clarafon, Pont de Guerra, Gent, Van, Barcelona, Lois, Lea, Gran, Cran, Cets, Lives, Hanson, Strasbourg, Lorraine, Luxemburg, i acaba a cap amunt o cap avall. O sigui, això es podia fer amb les dues direccions. Curiosament, hi vaig anar parant aquí, doncs, l'any 79. Llavors, el 79 vaig anar als Estats Units, el 78 em vaig comprar un Apple, vaig anar a París i estava en un el Baudelaire, no sé si ho coneixeu, és una espècie de supermercat, com un centre comercial en el pont de Grenelle, i arriba un senyor i diu, «Jim, aquell cake no és de l'Angaia Sandberg de l'Apple», i tal, i el botiguer diu, «Aquest senyor on sap?». Diu, «Mira, sóc el director general de Winchester França», diu, «Necessito conèixer el llenguatge ensamblador, si pogués venir». Jo estava fent un curs de sistemes de Bull, diu, «Ve cada dia a sopar a casa meva, em dona una hora de classe», i jo doncs el convido a sopar cada dia i tal, i bueno, vam tenir una gran amistat. Només us haig de dir que aquest senyor és de dues famílies de ministres de França, que són l'École Polytechnique de Paris i l'École de Mines. O sigui, es fan tots els grans personatges francesos, són dues escoles que es van fundar en l'època de Napoleó o més tard, són un règim militar, i els imprimeixen caràcter. Aquest home, el seu enginyer de sistemes, li va dir que necessitava una màquina nova, tenia un 370 euros i havia de comprar un ordinador superior per poder fer aquest programa. I va aprendre a programar a l'Apple en llenguatge màquina. Es tractava de que les 400 pistoles que té Winchester d'obra, totes les peces havia de saber quan hi faltava una, quants pedidors havia de fer, i creava tota aquesta informació. Això es feia amb el Visical. El Visical, que acabava de sortir en aquest moment, és un full de càlcul que l'any 1979 no existia i es va crear per Apple, però per fer-ho amb una gran capacitat de memòria necessitava fer-ho amb ensamblador. I vaig donar classes que, aviam, aquest home després em va passar davant 50 voltes, però vam tenir una gran amistat, i era d'aquestes famílies nobles industrials, net de l'inventor de la bateria Ford Le Planté, i tots aquests tenien grans mansions a la Costa Blava. I em va convidar, em vaig passar 15 anys fins que va morir, potser 20, 15 dies al mes d'agost a Le Canet. Le Canet està al costat de Cannes i sortíem a fer passejos per la muntanya. «Oh, ça c'est la route napoléonienne!» «Per qui va passar Napoleó?» I jo dic, «Ostres, ça le chemin des espanyols, c'est pas plus loin», tal i qual. I vaig començar a interessar-me a l'any 79 amb el camí dels espanyols i la ruta napoleonienne. Bueno, vaig començar a recollir informació des de l'any 79, imagineu-vos-en, quant de temps, fins que no vinc d'internet no he pogut agafar tot el que us podré explicar avui dia. Aviam, té un nom i és el camí dels espanyols. Ara, jo el que dic és, per què li dic el camí dels catalans? Perquè es demostra per l'ús. Si l'ús que han fet els espanyols és més petit que el que han fet els catalans,
doncs li puc dir el camí dels catalans. Jo penso que hi ha un ús molt més fort per als personatges que hi participen, per la boca d'entrada. La boca d'entrada és una boca bastant àmplia, que és tota la Ligúria, tota la costa que va... Llàstima que no hi ha el de Ventimiglia, el Paolo, que, perquè parlaré dels pobles que hi ha al voltant de casa seva, que precisament hi vaig anar a un campionat d'Europa de Flying Dutchman. Vaig anar des de Lyon, passant per Besançon, arribo al Petit Sant Bernard i dic: «Un pere a Valle d'Aosta, vas que jugaré a Torino i puis a Genova i tal». «Oh, si vous sortez tôt, peut-être avant la nuit vous y arriverez». I era que la pista del Piccolo San Bernardo queda tallada i llavors vam haver de recular fins a Grenoble i passar per el túnel del Petit Sant Bernard. O sigui, a veure, us ensenyo una miqueta de què anava. Us posen aquí un sarcòfag romà perquè sapigueu que en l'època dels romans es feien servir molt aquestes autopistes, les vies romanes, no? De fet, es deia Via Clàudia. La Via Clàudia Augusta la fa César, perquè 46-47, això és de l'època de Juli César, i es passa per aquí. Anava de Verona, passant per el pas de Rècia, el riu Inn, Innsbruck ve d'aquí, o sigui, el pas Ferm, i a l'Augusta Vindelicorum, que és Augsburg, no? O sigui, acabaven de Verona fins a Augsburg. Aquest és el... Es modifica dues vegades al cap de 40 anys o una cosa així, bueno, això ja us ho posaré després, es converteix, passen per el Brennero. De fet, els punts per on s'atrevessava, ja us he dit que tothom ha passat per aquí. Aníbal va passar per aquests passos amb els elefants fins que va anar a passar l'hivern a Càpua, perquè era el punt per on s'atrevessaven els Alps, es poden atrevessar des d'aquí baix, que tota aquesta zona és zona de domini catalana. O sigui, el que és Nissa, ja us ho demostraré, que Nissa, quan cau sota l'emboscada de Barbarossa i prenen 1.000 o 2.000 presoners i tal, anem els catalans a rescatar Nissa. Hi ha uns senyors que són els cavallers de Jerusalem que precisament tenen una base aquí a Villefranche. Ah, bueno, no, és que això no és el mar, o sigui, quedaria millor en l'altre mapa, en aquest mapa. Tota aquesta zona d'aquí, del costat de Gènova, és d'on s'entrava, on va entrar Napoleón, quan va sortir de l'illa d'Elba per fer el seu comandament de 111 dies. El regnat de 111 dies surt de l'illa d'Elba, que és una altra zona d'influència catalana, com us demostraré, no? Però ja et dic, tot això es pot pujar per la banda d'aquesta, de Savona, o sigui, Piemont, Savoia, diferents, fins a Besançon, Luxemburg, Alsàcia, Lorena, Luxemburg i Gant, no? O bé s'hi pot anar per la vessant alemanya. La vessant alemanya és la que va fer servir Carles V per totes les guerres de la Junta de Worms. O sigui, totes les guerres contra els protestants de Carles V van anar per aquí. Per tant, per què diuen que el xemendes espanyol comença amb Felip II? Si Carles V els estava fent servir, entens? O sigui, i per què? Perquè a partir de Felip II poden dir el Camino de los Españoles, però en època de Carles I difícilment poden parlar d'unes galeres que anaven de Barcelona fins a Gènova i després pujaven i segons anessin a Alemanya o als Països Baixos passaven per la part oest o per la part est. Direu que per anar a Barcelona, a París, aquelles coses que explicava Alexandre Dumas en els seus mosqueteros i tal, no fa falta que passin per aquí. Però és que resulta que des de 1494, pràcticament durant 60-70 anys, potser 100 anys, estem en guerra contínua amb França. Per tant, no podem passar pel mig de França, que seria el més fàcil. Llavors, hem de passar per aquesta ruta que són de països amics, o bé els prínceps dels Landers, o bé per... ja et dic, això és el Besançon, és el Franche-Comté, l'Alsàcia de la Lorena és del nostre bon rei René, ell ho és... que aquí us posaré una cosa, us la puc dir ara. Joana d'Arc va ser súbdita del bon rei René de Catalunya. Toma aquesta! Que sembla una miqueta redona, però és que ho va ser realment, després us ho ensenyaré. Però aquesta frase, quan la volia fer la conferència només sobre això, però no donava prou tela, i és una cosa curiosíssima. O sigui, Joana d'Arc mor el 1431 quan el duc de Lorena
passa a ser René d'Anjou, René de Provença, i el bon rei René que l'escull la Generalitat durant em sembla que és 1460 escaig fins 1473, i ell va enviant el seu fill que mora a Granollers, el duc de Calàbria, tal i qual, però tot això és en nom del rei de Catalunya. L'únic moment que tenim un rei per discutir d'això és rei de Catalunya, o sigui, la Generalitat l'anomena rei de Catalunya i Aragó no hi forma part, perquè és la Generalitat en la guerra de Joan II i Ferran el Catòlic, no? Que per cert, allò que he explicat en d'allò que està molt ben explicat, el tractat de Pedralbes, el tio l'únic que demana és que s'aginollin els contraris davant seu i que li demanin perdó. I després arreglar les terres i tot això que he explicat en Pep, no sé com s'ho devien fer, però ojalà Felip V hagués fet el mateix, perquè són 7 anys de guerra, potser més llarg que la del 1714, però Joan II, que era el que manava, l'altre estava de lloctinent, diu, el que s'aginolli davant meu i em demani perdó, està perdonat. Colom no va voler que el perdonessin i se'n va anar. O sigui, hi van haver alguns que no van voler ginollar-se davant de Joan II. Però va ser molt... No sé, ja comencen a haver-hi botiflers, encara que no era de la Beauty Flair en aquell moment, però es separen precisament aquests que admirem, els requesens, i doncs aquests estan del costat de Joan II. O sigui, són gent que són grans d'Espanya, després tindran... Sí, hem de tenir en compte que tots aquests són trastàmer o protrastàmer, no? Però el fet que Joan II digués això, el que em demani perdó, el perdono, no sé si va ser de bo, però almenys tenia una certa gràcia. Bueno, anem enrere. Aviam. Us he ensenyat això, que són les diferents rutes de l'època dels romans, i una cosa que volia explicar-vos, els romans creen les autopistes del segle I o del segle menys I, no? I hi ha... a veure, les autopistes, les gasolineres, el Jacques Borel, tot el que hi havia a sobre de les vies romanes. Hi havia la Mansió era una casa romana residencial que podia estar o no al costat de... però la gent que viatjava podia quedar-se en una Mansió. Els pobres anaven amb una caupona. La caupona era un allotjament per viatgers situada a la calçada de les zones rurals i de preu reduït. O bé hi havia la mutatio, que la mutatio estava cada 12 o 15 milles, vull dir, les benzineres es posen cada 30 quilòmetres, que és el que dura la reserva d'un cotxe, més o menys, i en aquella època era cada 12 o 18 milles, que era el que un cavall que anava al galop tota l'estona podia córrer abans de cansar-se. Arribaven allà, canviaven de cavall, i això es deia mutatio, com el seu nom implica, mutatio de cavalls, feien el canvi de cavalls. I la taverna era, així com sembla que sigui despectiu, doncs no, la taverna era la caupona per gent rica. Això vaig fer totes aquestes entrades, he fet 14.000 entrades a la Wikipedia en català, els he tret directament d'allà, o sigui, això és una cosa que estic preparant des de l'any 2008. Imagineu-vos que ho portava de l'any 80 i he anat recopilant informació que us l'abocaré tot aquí, no sé si acabarem a les 9, no? Però intentaré limitar-ho una miqueta. Hi ha una cosa important, que això m'ho va fer remarcar en el senyor, les postes i jornades que existien des de l'època dels romans, es podia viatjar de dues formes, o per postes o per jornades. Com el seu nom indica, la jornada, doncs mira, anava un senyor amb el carro, amb el cavall, amb el que sigui, i quan arribava al vespre arribava amb una caupona, o amb una taverna, o amb una mansió, o amb una mutatio, no era necessària, perquè es quedaven a dormir allà. I durant la nit, forraje los caballos, ferratge, els cavalls, aigua i tot allò, i l'endemà al matí tornaven a sortir i tornaven a fer una altra jornada. Solien fer unes 14 milles diàries, és una velocitat més o menys correcta, però és que això es segueix fent durant tota l'edat mitjana. I ho he posat aquí perquè, de fet, el senyor aquest, els seus troters i els seus missatgers, el FedEx, DHL, UPS de l'època, era aquest senyor. Però això és del segle XV. Ara, mireu qui era el segle XIV el que ho feia. Era un senyor que té una capella el 1166, el senyor Bernat Marcús, era a l'UPS d'Europa. Aquest senyor es va fer multimilionari fins al punt de fer aquesta capella al carrer Cordés i tal, i bueno, tenir una personalitat a Barcelona és abans de Jaume I, això és previ a Moret i tal, o sigui, és un moment en què Catalunya té uns missatgers que van per tota Europa i aquest senyor fa una gran fortuna fins a aquesta capella i tal, no?
Et dic, són correus i troters. Hi ha una llei sobre els troters que la fa en Pere Terç. Pere Terç explica com han d'anar els troters, que se'ls ha de deixar el pas, que són els correus, o sigui, tinc un altre article que és el correu i explico tot com va, i això és nostre des del segle XII, continuant amb Pere el Cerimoniós, i llavors què? Vindrà al segle XV un senyor de Milà i robarà, serà el successor d'una tecnologia de correus per a Europa que havia estat en mans de catalans fins a aquella època. Jo penso que aquest senyor, Francesc I de Tassis, és de Milà se'n va amb l'emperador Maximilià i li dona títols reials. O sigui, Francesc I de Tassis, encara hi ha els Tassis, els no sé si la paraula taxi ve d'aquí, no, ja no m'hi poso, però vull dir que tenen una nissaga reial, de lo important, Carles V volia que els seus missatges arribessin als Països Baixos en un temps determinat i anaven per aquest camí dels catalans, perquè Felip II encara no l'havia anomenat camí dels espanyols, no? O sigui, us vaig posant dades, encara vaig saltant endavant i darrere, perquè llavors aquí l'altre que us hi he avançat, El 1430 el duc de Bar té una senyora que es diu Jeanne de Lys. Aquesta Jeanne de Lys, l'endemà d'haver mort Joana d'Arc cremada, es presenta en el rei i en els germans de Joana d'Arc i els diu: soc jo, que quan van cremar Joana d'Arc i van posar una caputxa, us dic això perquè Don Remy, on va néixer la Joana d'Arc, està sobre el camí dels espanyols, o sigui, està tot relacionat, però és que sobre el camí dels espanyols amb tota la guerra dels 100 anys, imagina't, 100 anys de guerra, que el camí dels espanyols passa per el ducat de Borgonya, un ducat de Borgonya on es parla una llengua molt semblant a la nostra, i que vaig conèixer, sempre us explicaré l'anècdota d'ella, vaig conèixer una noia tornant d'Estats Units, anava a Bèlgica, i jo, bueno, vam baixar a París, diu, no, jo quan havia un pool de Bèlgica, ja vinc a Villeneuve-d'Avant, i clar, a cota de Villeneuve-d'Avant, n'és pas? Com vam saber? I collons, perquè si hi ha Villeneuve de Mont, hi ha Villeneuve de Val. Però és que a tot el llarg de la Borgonya i del camí dels espanyols de Suïssa fins al Milanès i la part de romans de Suïssa, hi ha, mireu en els mapes, hi ha Villeneuve de Mont i Villeneuve de Val. No sé quantos, Lliçà de Mont i Lliçà de Val. Arenys de Mont i Arenys de Val, no? Que no hi ha hagut manera que el canviïn. Però està precís de pobles de Mont i de Val. Aquest de Mont i de Val vol dir que a l'hora de definir-ho tenien la mateixa llengua. El senyor, el meu tocaio, el Mandevila, el Mandevila, quan fa la seva gran obra dels viatges de... Aviam, l'escriu en català, o sigui, hi ha un original del qual s'ha conservat només 13 pàgines i també al llarg d'aquest camí. Aquest camí pujava amunt i avall i en Mandevila hi va passar, quan va tornar d'Orient Mitjà, desembarcava a Gènova, de Gènova passava per un d'aquests corredors, que pot ser el Gran Bernardo, el Piccolo San Bernardo, el Brenner o el que fos, i pujava, i això ho hem contrastat amb quan ha vingut el senyor Ivan Jiménez, i sí, doncs escolta, hi ha una correspondència entre els comtes de Barcelona i els ducs dels Països Baixos, o sigui, els personatges també han nascut en dies semblants, o sigui que hi ha un paral·lelisme que potser algun dia entrarà en l'entrellat, però hi ha una relació, aquest corredor, heu de tenir en compte que hi ha dos corredors. La Guerra dels Cent Anys per què s'inicia? Perquè el rei de França no té territoris. El rei de França ens acaba de fotre amb Moret tota la part del... ens fa renunciar al nostre rei, Pere el borratxo, emborratxant-se la nit de Moret, al final el venç l'endemà, i el poble Jaume I el forma amb els templers i li fa renunciar en els drets que tenia a tots els comtats del sud de França. Però heu de tenir en compte que al costat, a la part esquerra, hi ha Aquitània. Aquitània és de Leonor d'Aquitània. Leonor d'Aquitània es casa amb el rei de França, és rei de França durant uns anys, es divorcia perquè a l'hora de les creuades no vol que se n'hi vagi, tal i qual. Té un fill que és Ricard Cor de Lleó. És senyor d'Aquitània, però llavors fa el bergatasso i es casa amb Enric I d'Anglaterra. I la gent d'Aquitània, que parla una llengua molt semblant a la nostra, tinc documents dels aquitans, que és bestial. I he fet els tres articles que trobareu del... com es diu? El codi català de navegació amb el Consolat del Mar, el llibre del Consolat del Mar l'he fet en català, en castellà i en anglès, i me'ls han conservat. I es basa en el Legol de l'Eron. I què són els rols de l'Eron? Els rols de l'Eron són unes lleis que es fan a l'illa de l'Eron, que està davant de Bordeus,
que és Aquitània, en l'època que és Aquitània, i amb una llengua molt semblant a la nostra. Aquesta llengua se'n va cap a Anglaterra i són les lleis d'Anglaterra. El Black Book of the Admiralty està basat en el nostre Consolat de Mar i amb els rols de l'Eror, que estan escrits en aquest occità gascó que bueno, si un dia aneu a la meva pàgina web i mireu les coses que hi ha, veureu que el text és impressionant. I tot això és aquest corredor de Borgonya i el corredor d'Aquitània. Els reis de França tenen una gran visió de Déu, que Déu parla a Joana d'Arc i li diu: hem de treure els anglesos de França. És que no estaven, els anglesos no és que estiguessin a França, és que eren els francesos que estaven a França que regnaven a Anglaterra. O sigui, des de Hastings, el que hi ha el conqueridor, un normand que parla francès, heu vist un país com Anglaterra? Quin és l'anagrama que hi ha dalt de l'escut d'Anglaterra? Mon Dieu et mon droit. I l'ordre de cavalleria més important que hi ha, que la va donar Enric I, que tenia una querida que li va caure la lligacama al mig del vall, se la va agafar, se la va posar a sobre, és l'ordre de la jarretera, de la seva querida. I tots els seus amics es van posar, i li diuen l'ordre de la jarretière, és un nom que carta ordre també ho pot dir en anglès, però es va dir originalment en francès perquè era la llengua de la cort. La llengua de la cort ha sigut el francès en molts llocs, entre altres Suècia, després de Napoleó, que no té res a veure, però que penseu que aquelles pel·lícules que ens fan de Robin Hood són els saxons, els angles, que lluiten contra els invasors. Juan Sin Tierra, que és el dolent, però és que Ricard Cordelló és tan dolent com ell, que Ricard Cordelló troba, fa de trobador i ho fa tot amb occità, amb la seva llengua, la llengua que tenien a Borgonya fins als Països Baixos. Jo dubto que quan Carles V era a Espanya tingués problemes amb els catalans, perquè la llengua que es parlava en aquell entorn i a través de tota la Borgonya, que es perd al final de la Guerra dels Cent Anys, tenien 100 anys a aniquilar la Borgonya i a quedar-se, que França tingui una miqueta de carn en comptes d'os. Però han de robar-nos de tot el sud de França. Nosaltres, robar l'Aquitània als anglesos, que els foten fora, i robar la Borgonya al duc de Borgonya, que era el gran enemic perquè era l'aliat dels anglesos. Què cony era l'aliat dels anglesos? Estava a casa seva. O sigui, i a més tots eren parents. O sigui, és que Francesc I era parent de Carles V. O sigui, és que això és el bo del cas. O sigui, estan tan lligades les famílies reials que s'estaven barallant entre germans. Bueno, total, que aquesta noia es presenta amb els germans de Joana d'Arc i diu: mira, sóc jo, que li van posar una caputxa, van cremar amb una altra noia, no em van cremar a mi, i durant 4 anys es passeja. Diu: oh, el rei, Carles VII, sembla que és, la reconeix i li dona el comandament de les tropes que tenia. Això és el 1436. Governa aquestes tropes i se'n va al papa i el papa la fa generala de les seves tropes i lluita en certes batalles que hi ha en aquells moments, que perquè encara s'està acabant la Guerra dels Cent Anys, amb l'armadura de Joana d'Arc. Aquesta tia llavors, en un moment determinat, diu: és que el primer que has de fer és anar a pregar a la, això em va agradar molt, a la patrona de França. Sabeu on està la patrona de França? En ple camí dels espanyols, a Annecy. És la Verge Negra de Liesa, que està en una muntanya, i és una Mare de Déu de Montserrat. A Annecy, mireu, en el d'allò està al costat de Besançon, tot aquest tros Grenoble, tot aquest tros on passava el camí dels espanyols. O sigui que tot va rebotint. Us puc parlar de Xipre, de Rodes, i anirem a parar en el camí dels espanyols. Aquest camí dels espanyols és com tornar al Passeig de Gràcia quan vas per camins petitets, perquè és el lloc on era com la columna vertebral d'Europa. És una cosa molt important. Però total, aquí us acabo d'explicar la història aquesta. La casa amb Arlon, a Luxemburg, amb Robert Desarmoises, oficial de les tropes de Carles VII, oficial de les tropes del Papa, i el 1240, que curiós, s'acaba la Guerra dels Cent Anys, França ja té tots els territoris, el duc de Borgonya l'ha fotut a casa seva, els francesos els han fotut fora d'Aquitània, i li diu: escolta, has de jurar davant de tothom que ets una falsària, que no ets Joana d'Arc. I se'n va a la catedral de Saint-Denis i davant de tothom, amb el seu rei, després d'haver lluitat al seu costat, amb els seus germans, amb els germans de Joana d'Arc, diu: no sóc Joana d'Arc, sóc una impostora. Se'n va en el seu país del castell de Jolny, té descendents que avui dia són coneguts, està enterrada a l'església de Poligny, que és dintre de les propietats dels senyors de Jolny, a prop del castell de Richard-Menil, i el 1686 el degà Saint-Thibault de Metz destapa tots els manuscrits, perquè això s'havia tingut tapat.
Tenim en compte que Santa Joana d'Arc la canonitzen el 1912 o el 1916. Això ho vaig veure en un programa de la tele del Discovery Channel. I ho vaig buscar tota la informació i he fet l'article, que ara de moment només hi és en castellà. No? Abans de la canonització van els capellans, tanquen a cal i canto l'església, treuen tots els escuts nobiliaris, el retrato que hi havia d'aquesta senyora, que era el retrato de Joana d'Arc, perquè era exactament igual, i quan s'acaba la canonització, al cap de 4, 5, 6, 7, 8 anys, no sé quants anys dura la canonització, tornen a obrir l'església i no hi ha ni el sepulcre, ni les restes de la Joana des d'Armoixes, ni ha res de res. I això, hi ha periodistes que han anat a estudiar tot aquest tema, però és una cosa que, si més no, si no n'és vero, l'hem trobat, no? Però Joana d'Arc era, el 1431, súbdita de Lorena, Dom Remy, que aquell mateix any que va morir Joana d'Arc van fer duc en el nostre bon rei René. O sigui que és un titular per un diari una miqueta amb trampa. Joana d'Arc súbdita del rei René, podeu dir-ho, i no està lluny de la veritat. O sigui, en diferents moments de temps, perquè és clar, el rei René no ho és 20 anys més tard nostre, no? Però té la seva gràcia, no? I sobre el camí dels espanyols. Bueno, del Marcús, aquest és el carrer de tots els DHS, UPS, DHL i FedEx, i bueno, ja dic, jo us he explicat abans, però és el gran jefe de correus de la Casa Reial de Maximilià i del seu net Carles V. Això us he explicat les dues formes de viatjar, que com es viatjava en època dels romans, segueix viatjant de la mateixa manera, i això és important. Li vaig dir en el que m'heu... Aviam, us explicaré una cosa que abans no ho he explicat en Pep, però que un dia vaig arribar als dinars que feia Marins d'Amunt, els dic, nanos, l'esteu cagant. No va venir, Carles V no va venir en barco des dels Països Baixos. Va venir per terra, per el camí dels espanyols, i va venir en barco des de Gènova a València, a Villajoyosa, on te vulgueu. Però el camí normal, si després, totes les vegades que se'n va lluitar contra Luter i els protestants, si per venir va venir en barco, perquè les altres vegades se'n va per el camí dels espanyols. Un camí dels espanyols que no està declarat com a tal fins a la mort de Carles V. És que és molt sospitós. I un almirant, ningú esmenta aquest camí, però ell, quan se'n va a Alemanya a les guerres, se'n va de Barcelona, Gènova, pam, pam, Milán, pam, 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 i cap amunt. És aquest camí. I li dic, busca en algun moment a veure si el duc d'Alba, algun dels governadors que hi ha als Països Baixos, torna per aquí, perquè vaig trobar un personatge que ja us el posaré més endavant, que és el... Saps que ja tenim el de València, el Lazarillo de Tormes, el Llàtzer de Tormos, doncs hi ha tres o quatre obres de la picaresca, i una d'elles és l'Estebanillo González. Doncs l'Estebanillo González es fa un fart de passar amb el seu senyor, que és un Cardona o un d'aquests que són de casa catalana, a totes les guerres que fa de Flandes i tal, tota la novel·la es passa viatjant Camino dels Espanyols amunt i Camino dels Espanyols abans de Felip II. O sigui que ja ho feien servir, Carles V ho feia servir. És una via de comunicació molt, molt, molt emprada, que Napoleón la farà servir 300 anys més tard i que Aníbal la va fer servir per al costat de Cannes i Le Canet i Agde, Digne, tot això va fer servir amb els elefants, perquè és que hi ha tota aquesta carena de muntanyes que són els Alps, que per entrar a Itàlia s'han de gravar per algun lloc. I es quedaran per la part baixa, pels Alpes marítims, pels Alpes moyens, pels Alpes superiors, per on vulgueu, però sempre s'ha de creuar, no? Bueno, això que diu, he trobat el duc d'Alba, diu, estava amb Carles V als Països Baixos, i partió per a Espanya por postas. O sigui, en plena guerra en França, partió a Espanya por postas, això està escrit en els comentaristes de l'època, com voleu que anés a Espanya por postas? No podia anar-hi per França, perquè... Doncs primer, fins al Cato Cambresi el 1559, no es fa la pau amb França. Per tant, anava per el camí dels espanyols. És obvi. O sigui, tota l'únic que fa Felip II és oficialitzar el camí dels espanyols. Un camí que hi anava un carro, o un carruatge, o un cavall, o un troter, o un tio a peu, si voleu, en diferents velocitats, el fa arreglar per uns enginyers perquè hi puguin passar uns carros amb canons, tot un exèrcit de 4 o 5.000 homes, que són les expedicions famoses i conegudes del camí dels espanyols. No? Aquest és un dibuix una miqueta diferent,
però bé, ja us ho he explicat abans, de Barcelona a Gènova, de Gènova amb el camí de Besançon, al Salle de la Reina, o per la dieta de Worms, que aquí és on estaven. És que anaven a lluitar aquí dalt, anaven a lluitar a Colònia contra els protestants. Si ell per venir de Gante va venir en barco per aquí, per què per anar a lluitar no anirien les naus per aquí davant fins aquí dalt? I anaven per terra. Si anaven els exèrcits de 5.000 homes, més fàcil hi anaven la comitiva reial amb 12 carruatges i 50 genets d'escolta. Jo per això els hi vaig dir aquell dia, i em van dir de tot, en Pep i en... eren els dinars d'Arenys de Munt. Però encara no tenim ni poder de vosaltres, que va venir pel camí dels espanyols, i d'aquí ni sé suar, no? Vull dir, però la meva opinió és que Carles V, en comptes de... Ja que diuen que va desembarcar tot el tema de València, de Villajoyosa i tot aquest tema, però diuen, no, amb el barco des dels Països Baixos, donant tota la volta per Espanya, plom, i arribar aquí. És molt més fàcil venir per aquí, que és un camí que un exèrcit de 4.000 homes trigava 40 dies, però un carruatge amb postes que canvin els cavalls, que això és una cosa que un senyor ho pot fer-ho, això es podia fer en 12 dies, molt menys temps que el que es trigava en barco. O sigui, sí que arribava en barco final, perquè de Gènova a Espanya venien en barcos d'Andrea Doria. És un fet... Jo, és la meva teoria, els he dit a en Pep i a l'Ibáñez, i si ho volen fer servir, que ho facin servir. Però, si no n'he vero, també he ben trobat. Aquí tenim les expedicions registrades, aquestes són les que estan documentades, doncs clar, els arxius espanyols, no? Alba, Cunha, Figueroa, Cervelloni... Aquest Cervelloni, aquest és important. Felip II agafa un enginyer de Carles V i li fa arreglar els camins perquè puguin passar carros d'un exèrcit. I és el Gabriel Cervelloni. Jo quan veig això dic, no, això és un cervelló. Li dic al meu alter ego, diu, Manel, si no m'estàs tocant un colló, què collons vols que sigui català aquest? Aquest és un cervelló. No, que no pot ser. I es va posar a buscar, i evidentment, en Llauró, quan vol buscar alguna cosa, ho troba. Em truca l'endemà, diu, nano, i ho tenies raó. I els historiadors espanyols li diuen Gabriel de Cervellón, cavallero català. I no és un cavallero català, eh? Vull dir, aquí vaig amb la Montse, perquè és un paral·lelisme amb els seus personatges dels Borghese. És una família catalana, el Cervelló, són un dels nous de la fama, dels barons de la fama, que creen la Catalunya antiga, i s'estableixen a Cervelló, és un lloc conegudíssim, i tenen una cabra amb un d'allò daurat amb una corona, que és l'escut del Cervelló. I és l'escut del Cervelloni de Milà! O sigui, aquests, d'alguna forma, deu passar... No hi ha tanta documentació, però sí que hi ha una no documentació abans de finals del segle XIV. El Cervelló, bueno, aviam, és que m'he passat de pàgina, però això ho tinc aquí, Gabriel Cervelló. I posen Gabriel Cervelló en castellà. Aquest tio és un tio importantíssim, és un enginyer d'artilleria, enginyer de camins de l'època, i que crea això, crea la goleta. La goleta, oh, la goleta, és un nom que s'ha donat en l'Espanya. Això és, la goleta és el fort que hi ha a Tunísia, no? Creat per el Cervelló. Cervelló, enginyer del camí dels espanyols, enginyer de Milà, enginyer de Como, està tota la família emparentada amb els Bonaparte. O sigui, és que hi ha un Cristo aquí que és impressionant, podria parlar fins demà, però... Gabriel Cervelló, governador de la Goleta durante 2 anys hasta que los turcos lo echaron. I se llama la Goleta perquè hi havia un barco que se llamava Goleta, sí. La Goleta és del segle XVIII. O sigui, és impossible, això m'ho va dir el Llaurador, diu, no, és que la Goleta és del segle XVIII. Goleta ve de gola petita. Hi ha el riu que hi ha en el desembocadura fa una gola petita i en català li diuen la gola petita, la Goleta. I estava el governador en el fuerte del Estaño, o sigui, hi havia un fuerte que havia una mina d'estaño. I mireu la fuerte del Estaño. Hi ha un estany de 1.000 pares de cojones. I li diuen el fuerte del Estaño, perquè havia mucho estaño. És que és la real. Aquest és el Cervellone de Milano, que quan se n'entén l'Alexandre em fot fora. Palau del Cervelló de Milano, una estrada important i tal i qual, no ve en aquest moment perquè em salto quasi 100 o 200 anys en el temps. Però quan Napoleó crea el regne de Milà, sabeu que crea
els seus germans els fa tots reis d'algun lloc. Crea, en la Lombardia crea un regne, crea el regne de Toscana, crea el regne d'allò. Qui eren els personatges més importants, els nobles més importants de Milà? Els Sforza. Hi ha un palau dels Sforza, de mil pares de cojones, tu. I sabeu on te fot el palau? En el palau del Cervellone. I els Cervellone estan totalment implicats sempre amb els Bonaparte. Sabeu que els Bonaparte eren de Còrsega, hi ha una relació... Jo aquí veig una relació... Sí, i ara aquí, quan us dic això, ja us cauran els collons de terra. Mireu on està l'altre palau del Cervellone. A Bellagio, com? Sabeu qui hi havia aquí? La família que diu que tenia família catalana. Casanova, pum, pum, Casanova. Els Casanova són de Bellagio, estan a Como. L'Espejo anirà a veure tots els arxius que hi ha aquí. I aquest és el palau, aquí dalt de la muntanya, dels Cervellone. O sigui, aquest Cervellone, no solament els Bonaparte, els tenen com a gent més important que els Sforza, quan han d'agafar el palau, agafen el seu palau. I sí, és que seria més còmode, n'hi ha aire condicionat. Ara, aviam, hi ha una relació molt, molt important, o sigui, Casanova que diu que té, que procedeix de, el Casanova en les seves memòries explica que procedeix de Barcelona i que té un familiar que va viatjar amb Colom. Tot això està a les memòries de Casanova, del Don Juan, a part dels lligues que podia tenir. Recordo que explica una cosa, diu, per lligar-me a les dones agafo un mocador, el passo per la xella, llavors me'l poso aquí en la butxaca, diu, i això crida les feromones de les dones i jo ho he provat una vegada i vaig tenir èxit. No crec que funcioni. Però això és una de les coses que explica en Giacomo Casanova en les seves memòries. Vull dir, imagineu, tot això pel camí dels espanyols, tota la poesia, vull dir que... Aviam, en aquí, bueno, van passar uns 170.000 homes amb cavalls, carros, van crear les etapes que en el que serien les postes, és clar, les postes no serveixen per un exèrcit, i en les etapes feien una miqueta de... pactaven amb l'alcalde de Montblanc, escolta, vindran aquí 30 tios, els heu de donar de jalar, doncs eren 4.000 els que havien, muntaven tendes de campanya, feien sabotatges i coses, eren els tercis de Flandes, doncs, que passaven per aquestes etapes i aquí diu els dies, eh? Un 56 dies, l'altre 42, depèn del mes de l'any, també era important, no? L'hivern segur que anàvem més, el més ràpid que van poder anar són en 34 dies, que és un rècord per traslladar un exèrcit de 5.000 homes amb tots els armaments, guarnicions, tot això, amb una distància que són 2.000 i pico de quilòmetres. Vull dir, i a més, tenint en compte que si anaven en barco, era la guerra dels Hugonots, hi havia els anglesos per un altre cantó, o sigui, s'exposaven a tots els confrontaments que hi podien haver. En canvi, anant per aquí, anaven per terres amigues, arribant a la Lorena del bon rei René i dels seus descendents, o sigui, tots els llocs que es passaven eren llocs amics, no? Que els francesos, de mica en mica, al llarg de 50-60 anys, arriben a casar-se amb la gent dels diferents llocs per deixar sense aliats en els espanyols. Entens? Arriba un moment que el de la Lorena és de la família real francesa i diu que no els deixa passar. Vull dir, arriba a haver-hi coses d'aquest estil, no? Bueno, no sé si us heu fet una miqueta la idea, de què era diferent passar un exèrcit de Felip II i Felip III. Això dura fins al 1617. Aquest és fins al 1593. Tot això és en època de Felip II, però segueixen enviant exèrcits fins a l'època de Felip III. El Gabriel Cervelló, que encara no us ho he explicat tot, el Forte de l'Estanyo i Alessandria. Bueno, aquesta Estebanillo González, me'l vaig llegir una miqueta, i sempre passava per Alessandria i anava a mi jefe i va a rogar a la Virgen de Montserrat. Ostres, dic, això que anés a rogar a la Virgen de Montserrat, busco tot això i he trobat, contra l'opinió d'en Llaurador, que no s'ho creu, però a Alessandria hi ha una petita capella dedicada a la Mare de Montserrat. Què més català pot haver-hi que la Mare de Montserrat a Alessandria? Una de les etapes molt importants del camí dels catalans. Ja començo a poder-li dir camí dels catalans, eh? I si el Cervellone els hi deia als oficials de Carles V i de Felip II que era un noble català, siguent de Milà, però descendència sí que era descendència catalana, vull dir, està demostradíssim. L'escut d'armes ho diu tot. L'escut d'armes té la cabra dels...
del cervelló d'aquí. Bueno, doncs ja tenim un altre lloc, Alessandria, que tothom va passar per un lloc on hi ha la Mare de Déu de Montserrat, Alessandria del Piemonte. I ara arribem a l'últim descobriment. Ja us he dit que tota la costa aquesta de baix és possible lloc d'embarcada, tot això d'aquí fins aquí, des de Nissa, des de Cannes, d'Inya, fins a Gènova, qualsevol d'aquests punts és un punt possible per travessar els Alpes més baixos, els Alpes més alts, el San Bernardo, tots aquests passos que hi ha en els Alps, no? Doncs n'hi ha un que és molt important, és un poblet, però hem trobat, això ho va trobar el d'allò, l'Aigüella. Diu, estava poblada per pescadors, vigurs, però als segles XII i XIII van començar a venir una gran invasió de pescadors catalans i es van posar a pescar el corall. Quan veieu aquestes pel·lícules que hi ha dels pescadors del corall, que ara són contra els drets del corall i aquestes coses que estan mal vistos, aquests són descendents dels pescadors catalans que van anar a pescar el corall a la Ligúria. Vull dir que és una cosa... aquests van tenir atacs de Barbarossa i anava els genovesos Andrea Doria, que passa a ser pertenència pràcticament de l'emperador. I en l'any que som, ara no ho he apuntat aquí, però el Barbarossa els ataca el 1450, vull dir, és l'època de Carles V. O sigui, la flota del genovesa d'Andrea Doria va a treure les castanyes del foc de la gent de l'Aigüella. Aigüella, un enclau català en plena Ligúria genovesa. És una curiositat, no? Vilafranca-Sirmer, a qui li encantaria? En Pere Alsina Bilbeny, hi ha la Glòria, perquè perdona que li he canviat el cognom. Vilafranca-Sirmer és la base dels cavallers de Sant Joan de Jerusalem en la Mediterrània Occidental. Fins al 1521, els cavallers de Sant Joan de Jerusalem estan a Rodes. Però Soleiman i el seu cunyat els hi posen un setge que dura 4 o 5 anys i tal, i tothom ha sentit parlar, o heu vist la pel·lícula del Humphrey Bogart, de l'Halcón Maltès, no? Que sembla ser que va existir, no potser dels diamants i les pedres, que els falcons eren una cosa que és importantíssima a Catalunya. Heu vist que Joan el Caçador el pinten amb un falcó a la mà, i tots els llibres més antics que hi ha del segle XIII de la falconeria estan escrits en català. I els cavallers francesos que els agraden això li vaig donar al nostre especialista en aus, i en, que és com es diu? El francès que... francès d'allà dalt, com es diu? El juglar, el francès juglar, i em va estar agraït perquè és que és el document més antic de... Ara tenim 4 o 5 documents antics, que són de l'època... Aquests, em sembla, jo diria, per al llenguatge, que era de l'època de Jaume I o Jaume II. Tenim, els que tenien, sabien més de falconeria era Bizanci, i Jaume I és net de l'emperador de Bizanci, o sigui que ja el fet que Jaume II enviï tropes a Bizanci perquè sí. Per tant, si ens venia tota aquesta informació de falconeria i es tradueix del grec en el català, és en aquesta època potser de Jaume II. Llavors, 100 anys més tard, en l'època de l'Alfons el Magnànim, tenim els 4 llibres que voldrien tenir els castellans. Els 4 llibres més... Bueno, el 5è, que és de Dubrovnik, que hi ha la noia croata per aquí, que li he explicat abans. Som el llibre de Koch, que la gent volia menjar bé. El llibre de Koch està fet per algú en l'època del Magnànim a Nàpols. El llibre del Bon Foder, és importantíssim, vull dir... El llibre de les dones, llibre de Koch, el llibre dels cavalls, o sigui, un senyor, el més important per ell, ja sabia el cotxe, en aquella època era el cavall, doncs de com... tots aquests 4 llibres són de l'època del Magnànim, el fa un tal Díaz que es diu que és aragonès, però el fa en català, els originals estan en català, i costen de trobar, estan a la biblioteca de Sevilla, i costen en la biblioteca de Ferran Colom, precisament, no? Però n'hi ha un 5è, que és el llibre de les peles, de la doble partida. La doble partida el publica per primera vegada Luca Pacioli amb dibuixos de Leonardo da Vinci a Florència. Però surten uns croates i diuen, no. Diu, això, el Cotrulli, el que va destapar... jo vaig fer el seu article a la Wikipedia, és fet meu, però
tot el Kotrulevich i tota la seva història, un tractat sobre nàutica i tal, això va fer un llaurador en una conferència que ens ha regalat ens filmada. Doncs aquest tio diu, no, hi ha un llibre de doble partida fet datat del 1461, del Kotruli. Kotruli és de Dubrovnik, ven aquí, parlem en una llengua que m'ha dit que el dàlmata i el català eren intel·ligibles un amb l'altre, i comença a vendre una cosa que era molt famosa a l'edat mitjana, que és el catalano. Van passar catalanos per al camí dels espanyols a manta. Eren una manta catalana que sabien fer els catalans. I Leonardo da Vinci té un catalano. O sigui, en els seus, en el llistat de coses que ha trobat a l'Espejo, hi ha un catalano de no sé què, de no sé quantos. Són unes mantes de llana que es feien i sortien de Tortosa. En Kotruli comença a fer comerç en una sèrie de llocs i comença la invasió des de Barcelona de Nàpols per part del Magnànim. Se'n va amb la tropa del Magnànim. Sapigueu que el Magnànim va fer una de les primeres coses de la història, és arreglar les galeres per portar 150 cavalls a cada galera. I es va conquerir Nàpols amb cavalls catalans. I es van quedar a Nàpols i es va crear la primera acadèmia d'equitació, diria, del món, que és famosíssima, que és l'acadèmia d'equitació de Nàpols. Carles V, amb el seu germà Ferran, crearien la de Viena. La famosa Escuela Española de Viena és Escuela Catalana de Viena, amb uns cavalls que són acostumats de terra càrstica i agafen un lloc d'Eslovènia que té una terra semblant a la d'Espanya. Però això ho fa un senyor que es diu Archiduque, el que ho arregla després. I l'Archiduque no estava con los castellanos, o sea, no cogía caballos sevillanos, cogía caballos catalanes, si és el nostre rei Archiduque, entens? Ho crea el germà de Carles V, però el que la fa gran i posa els cavalls nous, o sigui que, perquè sabíeu que hi ha els cavalls catalans que van cap a Nàpols i després cap a Viena, o sigui, hi ha les dues acadèmies, hi ha el Cadre Noir de Saumur, de la Normandia i tal, que també és molt famosa, però les importants d'Europa són la de Viena i la de Nàpols, escola catalana. O sigui que tot això ve d'un entorn amb un llibre de comptabilitat que li vaig demanar a en Pere perquè l'original està a la biblioteca de Malta. I tot això venia de Malta i de Vilafranca i Sismeri. Imagineu com em puc anar per les branques per tornar. Vilafranca i Sismeri és una entrada en el camí català. I el tenien els cavallers de l'Hospitalers de Sant Joan de Jerusalem. I tant és així que els ataca Barbarossa i tal i tal. Però hi ha un moment, surten el 21, surten de Rodes, i no van a Malta. Van a Vilafranca i Sismeri. A Vilafranca i Sismeri tenien estillers, tots a les galeres que feien els cavallers de l'hospital, molts d'ells catalans, aquí s'ha de dir, això hi ha coses aquestes que en Pere ha buscat, sepulcres a Malta, etc. Tots aquests tenen la base aquí, tenen la base a Vilafranca. O sigui, però quan algú els ha de rescatar, hi va un senyor que es diu Alfonso de Ábalos. Alfonso de Ábalos, claro, castellano, castizo. Els Ábalos són catalans, n'estic convençut, vull dir, és una cosa que aquí no ho podré demostrar, però hi ha dos setges, el setge de Villefranche, el setge del poblet petit que us he ensenyat abans de l'Aigüella, i el setge de Nissa. El setge de Nissa, Carles V envia la flota d'Andrea Doria i Alfonso de Ábalos. Aquests són els que alliberen Nissa. Aquesta Nissa que d'un fill de sa mare que ha fotut amb el camion la d'allò, els turcs ja volien fotre una cosa semblant, van fer més de 5.000 presoners i tal, i he estat a la torre que va resistir a Barbarroja. Vull dir, és una cosa, Nissa és que he estat molt, durant 15 anys he viscut entre Nissa, Canes, Lecané, i m'he fet totes aquestes rutes que van a parar en el camí dels espanyols. Bueno, doncs aquesta, hi ha dos llocs, dos entorns molt especials, fins i tot el Lago de Como, que quan estic allà sento vibracions catalanes. Un lloc que és, no, serà una tonteria, és com el del Cervellona, va ser una vibració i al final ha sigut veritat. Però és que a Como, al costat de Como, allà on hi ha els Casanova, hi ha un enclau, em sembla que és un enclau, ara jo diria que és un enclau suís en territori italià, que es diu Campione d'Itàlia. Sabeu qui és el patró de Campione d'Itàlia? El patró d'Arenys de Mar, Sant Zenon, que no és un patró massa que tingui tot Déu, o sigui, algú va agafar unes relíquies de Campione d'Itàlia i les va portar a Arenys, o sigui, que això és com els pescadors d'Arenys que van anar a establir-se
a l'Aigüella, aquesta relació Gènova-Catalunya, vull dir, hi ha una connexió directa. A veure, us anem una miqueta més cap a l'esquerra, fins a Marsella. Marsella, així és de catalans. Això ho explica el Llaurador. Heu vist el conte de Montecristo, l'heu llegit. Tots els protagonistes són catalans. Estan en un barri de Marsella que es diu el barri dels catalans. I la protagonista és una noia catalana, i el dolent, ja, el bo és català i el dolent també és català. O sigui, són tots els catalans que vivien a Marsella, perquè hi ha una relació, bueno, i aquí, com sabíem, les illes de Llers, hi ha tot el litoral aquest, del que després serà francès, però que en un moment determinat Nice no era francesa. O sigui, Nice era del Ducat de Savoia, que el Ducat de Savoia són aliats nostres. O sigui, hi ha el nostre Aldana de Tortosa, que pren captiu a Francesc I a la batalla de Pavia, i el que mana és el Filiberto de Savoia. Hi ha tota una sèrie de soldats catalans que lluiten en la batalla de Savoia. O sigui, aquest corredor entre Brescia, he fet la conferència sobre el violí. Sabeu que el violí el crea un català, que són els Amat de Cremona. Aquests pescadors catalans que van anar... ara tenim el mestre més important de música, que és el mestre Pedrell. Quan fa la història de la música, en el violí diu creat per l'Amat de Cremona. No posa Amati. Amb un Martín, o Martí, li diuen Martini a Itàlia. Aquell tenor que hi va haver-hi a l'època segle XVIII, li diuen Martini. Tots li afegeixen una i el Cervelloni. Cervelloni. Amati. A l'Amat no hi ha la seva partida de naixement, i se sap que hi va haver-hi uns Amat nostres que van anar, per cert, que el tractat de guitarra més antic de Barcelona és un tractat del doctor Amat de Barcelona, em sembla que és Francesc Amat o no sé què. O sigui, hi ha el fet de que l'Estradivari fos un deixeble dels Amat és una cosa importantíssima. I tot això és en aquesta zona, que és tot al voltant de la batalla de Pavia, que hi va haver-hi catalans a Manta. Entens? Vull dir, és una cosa... I si anava per aquí, per aquest camí, per la primera part del camí dels espanyols, la part de la vessant mediterrània. O sigui, és perquè aneu fent boca de tot el que hi ha català en aquest entorn. I aquí encara anirem més lluny. Hi ha un moment, com que a Carles V el van tornar a Barcelona, i jo dic, ostres, que és estrany que el fessin presoner a Toledo i que fessin el Tractat de Madrid per tornar-lo a França via Perpinyà o via el Pertús. Entens? O sigui que no té massa sentit. I que, a més, el que el va fer presoner va ser l'Aldana. Que, esclar, hi ha vingut els castellans i han dit, no, fue un vasco que se llamava Vázquez, o el nom que vulguin dir. Però sabem que és l'Aldana, que és de Tortosa i és el que fa presoner Doncs dic, hi ha d'haver-hi un tractat de Barcelona a algun lloc. I me l'he inventat jo, aquest tractat. Bueno, no, existeix, eh? Però no estava cap llibre... Però en un moment determinat us posaré una miqueta en situació. També té que veure amb el camí dels espanyols, encara que no ho sembli. Hi ha la Lliga de Conyac. La Lliga de Conyac s'ajunta a Francesc I, diu, aquí per lluitar Carles I, m'ajunto amb qui sigui. S'ajunta en Turquia, en Venècia, i creen la Lliga de Conyac. Com que el papa està en contra de Carles V, que la V se'n va, ataca Roma i fa el sac de Roma, que el coneixeu tots, no? Vull dir, el papa Clement VII es comunica a tots els que han participat en el sac de Roma. Però arriba un moment que comencen les batalles i tal, i el Clement VII té un nebot, que tots pensem que era un fill seu, que era Alexandre de Mèdicis, i li envia una emissària a Carles V a Barcelona, Carles V està a Barcelona en aquest moment, i diu, escolta, vull pactar, me'n vaig de la Lliga de Conyac. I el papa, Carles, redacta el tractat de Barcelona i envia a Roma l'emissari imperial Lluís de Pret amb una galera perquè el papa el firmi. O sigui, no va anar a firmar el tractat a Roma, sinó que aquest tractat s'escriu a Barcelona amb totes les condicions que l'ambaixador del papa li havia proposat. I llavors, què es pacta? Clement VII renuncia a la Lliga de Conyac. Diu a Venècia que se'n vagi de la Lliga de Conyac també. Retornen Ravenna, Cervia, Mòdena i Reggio, que Venècia s'havia apoderat d'elles durant aquesta part de... És una guerra petita que, bueno, no sé el nom, però forma part de la guerra de la Lliga de Conyac. I li diu, però has d'anar a Florència. Florència fotia 10 o 15 anys, que havien uns condottieri, s'havien apoderat de la seu dels Medici i havien creat la República de Florència. I tu te'n vas a Florència, li poses setge i fots fora a tots aquests tios i tornes a posar els Medici com a
com a senyors de Florència. Carles V ho signa i està d'acord que això al final, esclar, se'n va en aquí, en la pàgina següent, aquesta sí que l'he posat en porta, el setge de Florència i el 529. Això quan ho vaig trobar a la Wikipedia, vaig... Això a Florència hi haureu estat, a l'Arno, hi havia una muralla que avui dia en queden trossos i tal, però tota aquesta muralla comencen a posar tendes de campanya tot al voltant. I aquesta d'allò està pintat per un personatge, un pintor que és molt famós, no per la seva... jo no sabia ni que hagués pintat, però és l'autor de les Vite. Totes les obres d'art, no hi havia fotocopiadores en aquella època, per definir quina obra d'art és d'aquí, es fa a través de les Vite d'aquest... no me'n recordo, bueno, és un tio molt conegut. Això està en el Palazzo Vecchio, el gran mural del Palazzo Vecchio, i pinta aquest fresc. I aquest fresc es pot ampliar perquè és molt gran, i tot això són banderes catalanes. Tot això. O sigui, que el setge que posa Carles V a Florència, el 1529, surten totes les tropes de Barcelona, se'n van allà i encara porten la senyera catalana. Al final, Carles V aquí és una miqueta... Mira, ens anirem als corros de Nabucco i a la unificació d'Itàlia a partir d'aquí, perquè quan comença a haver-hi tot el sentiment contra els austríacs, amb els cors de Nabucco, de Verdi i tal, diuen, el primer independentista d'Itàlia, el Francesco Ferruccio, assassinat per Carles V. O sigui, Carles V, com que el jefe que manava a Florència es deia Ferruccio, paga amb un tio, entra per la porta trasera, li fot una punyalada i maten el pobre Ferruccio. O sigui que aquest era el gran heroi de la independència d'Itàlia. O sigui, era un republicà, sí, perquè creen una república, però que la independència d'Itàlia no té res. O sigui, simplement aquest tio havia lluitat contra els Medici i els havia fotut fora, no? Però bé, que sapigueu que això ho fem tropes catalanes entre altres tropes alemanes. Vull dir, aquí és un conjunt, però que hi havia tropes catalanes. Almenys anaven amb la senyera tot aquest tros al voltant d'aquí. Senyera, hi ha 5 o 6 senyeres en els llocs més importants, no? I això acabarà d'una forma que és una miqueta... Acaba amb la batalla de Gavignana. No són les batalles famoses del Gran Capitán, amb la famosa batalla de... A veure, ara ve Nadal, farem xerinola, sabeu de què ve això, no? De la batalla de Cerignola. Això demostra, és la batalla de 1506 del Gran Capità, que venç totes les tropes que acabem conquerint Nàpols, i ho celebrem només els catalans i els castellans no saben ni el que és. Vull dir que fer xerinola, tots sabreu el que és fer xerinola, doncs es fa xerinola, que és la gran festa que es va fer, i ho explica en el llibre de Tortosa, del Dallà de Tortosa, ho explica dient, és que feien una gran festa i tal i igual, i és la batalla de Xerinola. Això ja està passat quasi 20 anys, 24 anys, però s'acaba tot aquest merder amb la batalla de Gavignana, no? I el Ferruccio mort, i llavors què ve? Ve això. Resulta que els Medici, hi havia una potència impressionant. Ara, quan parleu de Toscana avui dia, la Toscana és tot això d'aquí. Però és que Florència només era això, i tenia el Livorno, que era una petita franja. L'Arno arribava fins al mar, i Livorno, que és aquest Livorno d'aquí, era l'únic port que tenia Florència. Doncs, així com Perú volia una sortida al mar i van fer una guerra amb Bolívia i amb tota la zona per allà, aquí Florència volia una sortida al mar. I la sortida al mar és carregant-se Siena. La República de Siena, una república importantíssima, navegant, que ha participat en lleis de mar, amb la brújula, amb l'ampolleta, amb tot el que vulgueu. Doncs comença la guerra, després de 1529, i es va en retirant a tot això que serà l'actual Toscana. Però no era la Toscana, això era el Ducat de Siena, República de Siena, en diferents moments de la història. Però Carles V es queda tot això que està pintat de marrón aquí al voltant. I sabeu què és això? Los presidios de Toscana. Els presidios de Toscana és una cosa que es té fins Napoleó, i són, com els presidios de Califòrnia, són bases militars espanyoles a l'embocadura. Mira, aquest d'aquí concretament és l'illa d'Elba. On està?
Aquesta és la illa d'Elba. Aquí hi ha la illa de Giglio, on el ferri aquell es va fotre la gran hòstia. Aquí hi ha la línia entre aquesta S, aquí hi ha la línia de Piombino a Elba. I el senyor de Piombino, que li deixen una certa, hi ha uns princes de Piombino, que venen de l'època de César Borja i d'aquell document que surt a la pel·lícula explicant de Leonardo da Vinci. El salconduit de Leonardo da Vinci està fet perquè Leonardo da Vinci ha de fortificar això per César Borja, Piombino. O sigui, Piombino és un punt molt important dintre d'aquest entorn, i els d'allò d'aquests hi ha sis forts, que aquí algú m'ha preguntat si la paraula fort venia del català, jo n'estic convençut, i en el Tractat de Londres s'acorda, s'acaba la guerra aquesta, Siena passa a formar part de la gran ducada de Toscana actual, desapareix Siena, i una cosa Siena, aquells cavalls que fan aquells d'allò, i Santa Siena i tot d'allò, avui dia no té entitat pròpia, eren una gran república, eren un gran ducat. Siena era molt important, i gràcies al pacte entre els Medici, amb la forma de Clement VII, pacte que hi posin en el seu fill. Bueno, ell diu que és el seu nebot, però tots els historiadors diuen que no era el seu nebot, que era el seu fill, que si arriba a renunciar a una aliança amb Francesc I i es posa al costat de Carles V, que canvia tota l'estructura de la guerra, no ho fa per un nebot, això ho fa per un fill. No? Aquí, bueno, des de l'època de Lorenzo el Magnífico, que són els que van, els condottieri van fotre a terra, doncs arribem a l'actual ducat de Toscana amb els presidis espanyols. Què passa amb aquests presidis espanyols? Quan Napoleó, que vindrà ara d'aquí un moment, el veieu aquí, aquella ruta napoleònica que els meus amics de Nice, de Cannes, de Lecanes, oh, s'ha hagut una napoleònica, tal i qual. Hi ha dues rutes napoleòniques. Hi ha la ruta napoleòniana victoriosa, o sigui, sabeu que Napoleó posa setge en els austríacs a Itàlia i acaba conquerint Itàlia i arriba a Roma i es corona emperador i tot el rotllo. Però ha de travessar França per el camí dels espanyols cap a Itàlia, perquè si no, no pot conquerir Itàlia. I passa per el Gran Sant Bernat, el Valle d'Aosta. Jo he fet això, aquest recorregut l'he fet amb cotxe per un costat i per el túnel del Sant Bernardo per un altre, arribant a Alessandria, i al costat d'Alessandria, de la Mareu de Montserrat, què hi ha al costat d'Alessandria? Marengo. Gran batalla contra les tropes austríaques i la primera gran victòria de Napoleó contra els austríacs, Alessandria, a 3 quilòmetres, al camp d'Alessandria, es diu Marengo. Heu sentit parlar de la batalla de Marengo, no? Doncs això és passant per el camí dels espanyols, com Aníbal. I l'altra ruta napoleonena, aquesta és pitjor, no és a l'any 1800, amb l'època victoriosa, sinó quan ja ha sigut enderrocat, l'han confinat en l'illa d'Elba, i és clar, a l'illa d'Elba, com podeu veure, ell ha creat un regne, que és el regne de Toscana, ens agafa tots els presidis espanyols, incloent la illa d'Elba i Piombino i tot aquest rotllo d'aquí. I llavors, com que això li tenia tant de carinyo, els aliats diuen, doncs sí, doncs Elba, i el foten a Elba. Però és que Elba té tots els seus súbdits, li preparen una moguda i va d'Elba fins aquí dalt, a l'entrada de Cannes i Digne i tot això, i per aquell lloc que jo he fet per la muntanya, m'ha explicat que per aquí va passar Napoleó, doncs aquí és on te passa Napoleó, però en la segona ruta napoleoniana. N'hi ha una altra també, una ruta napoleoniana a Bèlgica, però que també estarà sobre un camí dels espanyols. O sigui, aquest camí dels espanyols es converteix en tots els grans personatges el fan servir. I aquesta, doncs, és, mira, això ho he fet, Cana, Grassa, Valia Sentir, bueno, és al llarg, sempre és al llarg d'un riu, i això és el riu Var, Saint-Laurent-du-Var, Sisteron, passen per un... Aquest port, haig de mirar quin port és, suposo que serà, no sé si és el Piccolo, hi ha una sèrie de ports que els he fet tots a la Viquipèdia, hi ha el Brennero, que aquest és de l'època dels romans, però vull dir, hi ha una autopista, hi ha el pont més alt de... Durant una època era del món, ara ja no ho és, però té unes columnes impressionants que es mou amb el vent. Si heu passat, va d'Innsbruck a Itàlia, i és bestial allò. I per allà hi passaven els romans. O sigui, és un d'aquests camins que havia passat Carles V amb el camí dels espanyols, o el de l'est o el de l'oest. No? Doncs aquests arriben fins a Grenoble, de Grenoble a París, i regna 111 dies més Napoleó. O sigui que tot això per el camí dels espanyols. Mira, aquí ja s'ha acabat. Bueno, us puc anar explicant coses perquè encara
Si a tres quarts hem d'acabar, jo ja he acabat totes les presentacions, però de rotllo en tinc per més rato, eh? Vull dir, si hi ha alguna cosa que em vulgueu preguntar, us ho puc ampliar. Sobretot el de Villefranche, Sirmer, i els cavallers de Sant Joan de Jerusalem, és bestial. Perquè heu de tenir en compte una cosa, Sant Joan de Jerusalem s'estan aquí fins a l'any 27 i van tractant amb Carles V que els hi dongui algun lloc on poder estar i aconsegueix que els hi donguin la illa de Malta. Carles V li fa una miqueta d'allò i posen aquell de fet, segueix siguent de Carles V i li paguen un tribut d'un falcó a l'any, no? Que en el com maltès diuen que era d'or i de diamants i tal. Però són aquests senyors s'abarallen amb els catalans el 1200 i pico i diu, unes naus catalanes de Sicília ja és nostra a partir de les vísperes sicilianes i tal, i portaven una brújula i una ampolleta. O sigui, hi ha arribat que aquesta gent ja feia servir ampolletes 100 anys abans, no? Qui passa per aquí també? Passa per aquí un senyor que es diu Pigafetta. Pigafetta és un chevalier de Sant Jean de Jerusalem. Aquest tio ve de Villefranche, ve a Barcelona. E sono uscito de Barcelona con tutte le carte di regolamentazione perché la sua majestà imperiale c'era a Barcelona. O sigui, sabem que el viatge del Pigafetta per anar fins a la rada del Guadalquivir, on hi ha les cinc naus que donen la volta al món, surt de Villefranche, passant per Barcelona, que ve a veure l'emperador. Jo aquí no sé si ho tinc, potser ho he estripat perquè no els guardo tots els... Però hi ha un document que és l'encomienda de Carles V a Magallanes, que està, l'he trobat amb la Hackwood Society. Us en dic una fal·làcia. És que tothom, quantes naus van fer la volta al món? Una es diu Victòria amb el Cano. Mentida, podria. En van tornar dues. Una amb els espanyols, però una altra la van apresar els portuguesos i la van tornar ells, que la Santa Trinitat. La Santa Trinitat la fan presonera i tornen, perquè tornen per la ruta dels portuguesos, no saben encara el tornaviatge, o sigui que tornen per la ruta del Vasco de Gama, d'anar i tornar per el Cap de Bona Esperança, i tota la documentació de la nau Santa Trinitat, la nau Trinitat, està en la Torre de Tombo. I en aquesta documentació, la Hackwood Society, el 1850, va trobar la encomienda que jo havia buscat. Vaig passar 10 o 15 anys buscant-la. Vaig trobar la encomienda de Carles V a Magallanes, signada a Barcelona. Però és que de la illa de Rodes tenim el que fa tota la navegació al voltant del món, és d'aquí també, o sigui, passa per aquí. A veure, el volen fer passar per aquí, perquè diuen que és de Rodes, Francisco Albo de Rodes. I Rodes, resulta que hi ha l'illa de Rodes, però també hi ha Roses de l'Empordà, que durant tota l'edat mitjana es diu Rodes, com sabeu, perquè hi ha Sant Pere de Rodes. Per tant, el pilot, aquest Francisco Albo de Rodes, que és el que fa el derrotero de Francisco Albo, que van fer servir els espanyols per tornar a les Filipines, sense aquest derrotero no hi podien arribar, perquè fil per randa, amb l'ampolleta, va fent tota la navegació fins a arribar a les Filipines. I això ho fa un tio català, que és de Roses. I han dit sempre que aquest tio era de Rodes, de l'isla de Rodes. Quan sabeu que el 1519, quan es fa l'expedició de Magallanes, Rodes està totalment assetjada pels turcs, no pot sortir ni Déu d'allà. I a més, aquests tios que es revolucionen amb la Trinitat, que al final acaben agafant els... volen tornar a casa seva. Com el que estudia això, que és un Rosfelder, un capità de la marina de submarins, de la marina de guerra francesa, diu, si volien tornar a casa seva, no podien tornar a Rodes, perquè Rodes saben que estava assetjat, ni haurien pogut sortir ni haurien pogut tornar, perquè estava, o sigui, quan pacten amb Soleiman, els deixa sortir i se'n van cap a Villefranche, els ataca a Villefranche, però al final aconsegueixen que els hi donguin la illa de Malta. Per tant, tots aquests, Francisco Albo de Rodes i fins a mariners més que hi ha en l'enllistament de Magallanes, són catalans de Roses. I han passat per aquí els que siguin cavallers de Sant Joan de Jerusalem, com era el Pigafetta. El Pigafetta se sap que era un cavaller de Sant Joan de Jerusalem, per tant, abans que tinguessin Malta, com que Rodes estava assetjada, sortien de Villefranche. Villefranche era el centre de tots els cavallers de Sant Joan de Jerusalem, entre ells el Pigafetta i molts d'altres. N'hi ha... això la gent que s'ha posat a estudiar-ho sabreu quins d'aquests
navegants eren cavallers de Sant Joan de Jerusalem, no? O sigui que Vilafranca és important. Quan jo anava per aquí, arribo a Vienna. Vienna, us ho he explicat abans el Pep, Vienna la fan el centre del Delfinat, la capital del Dauphiné. Però és que quan César Borja, el seu pare, el casa amb l'Albret, l'Albret és una princesa de Navarra, el fa hereu de la corona de Navarra. I us dic que la corona de Navarra són parents de la corona francesa, fins al punt de que Enric IV era rei de Navarra. Matant Enric III, li diuen, escolta, tu estàs lluitant amb els hugonots i tal, però necessitem un rei, no? I agafen Enric IV i diu, París bien vale una missa, no? I és aquest Enric IV que hauria sigut tio de César Borja. Doncs el Dauphiné, jo he estat allà, he estat a Vienna, la capital del Dauphiné, està així, està molt a prop de l'entorn del Camí dels Espanyols i emana vibracions catalanes. I, són aquelles coses, l'església està feta una merda, està tot tirat per terra. Es va fer el Consell de Vienna, saps quan es fa el Consell de Vienna? El viernes 13, quan cremen a tots els 10 caps dels templers al Molay i tota la colla a París, em sembla que és Charles Le Beau, o bueno, és un rei de França, que aquest rei de França agafa tots els papes de Roma i se'ls emporta a Avinyó. O sigui, vosaltres quan sentiu parlar d'Avinyó penseu en un cisma. No hi ha cisma. Hi ha transferència. El rei de França és tan bèstia que agafa el papa de Roma i diu, tu, de Roma, res, Avinyó. I el fot des de 1320 fins 1370 són els papes de Roma que estan a Avinyó per l'ordre del rei de França. I fan el Consell de Vienna, que està molt a prop, i estan defensant els cavallers templers que queden. I diu, tothom anava en contra d'ells, menys el bisbe que anava tal i qual, i diu, van entrar dos chevaliers catalans, ils ont jeté les gantes sur la table en appelant au judice de Dieu. O sigui que dos cavallers catalans van entrar en el judici dels templers i els van defensar amb tirant el guant sobre la taula. I com que ningú el va agafar, van quedar absolts. O sigui, amb un judici de Déu, en atur la teva culpabilitat quedava abolida, eh? Vull dir, això els advocats, que mira, te baralles amb aquest tio, si el peles, has guanyat i no vas a la presó. Vull dir, era això el que passava en els judicis de Déu. Ho hauré vist en 50 pel·lícules, però que hi haguessin cavallers catalans que fessin els judicis de Déu a favor dels templers és la rèstia. Vull dir, llavors ve el cisma, el 1570, és quan uns papes elegeixen un papa d'Itàlia que se'n torna a Roma i el nostre Benet XIII es queden allà i la corona de l'Aragó està amb els papes cismàtics i la conquesta de Mallorca, Aidit de les Canàries i tot el que sabeu del... Això us ho explico sempre. I això, amb això acabaré perquè no té res a veure. Sí que té a veure. A tot l'entorn d'Andalusia hi ha la Virgen de la Mercè, patrona de Jerez de la Frontera. Dicen, sí, a mí, hombre, que es nuestra Virgen, la Virgen de la Mercè, andalusa. I no saben que Sant Pere Nolan se la va trobar en el Palau de Jaume I i li va donar l'ordre de que creés l'ordre de la Mercè que porten l'escapulari amb les quatre barres. Més nostre no ho pot ser, no? I el Sant Raimundo de Peñafuerte, patró dels advocats. Vull dir que Alfons de Zeli va copiar totes les lleis, que si era tan bon legislador l'havien d'haver fet amb ell patró dels advocats i no el Sant Raimon de Peñafort, no? Tot això passa a Barcelona, amb el convent de Santa Carina que ha fet l'article a la Montse, i és tot un entorn, bueno, que és massa, no? Bueno, això us ho dic perquè, on estàvem, amb les Mare de Déus aquestes. Hi ha un moment que Jaume II conquereix Càlleri i envia uns mercedaris a fundar el convent de Càlleri. Llavors, Fra Catalano, Fra Giorgio Catalano, frare de la Mercè, s'emporta una verge de la Mercè en el seu barco i s'envia a Càlleri. Un temporal destrossa el barco, però miraculosament la caixa que portava la Mare de Déu arriba surant a la platja, la troben, i és la Mare de Déu de Bonària, del cap de Bonària de Càlleri. És una Mare de Déu amb una espelma a la mà. Era una còpia de la Mare de Déu de la Mercè. Em podeu dir que té la Mare de Déu de la Mercè a la mà? Té la mà amb un forat, però no hi ha l'espelma. I quan tots aquests catalans mallorquins se'n van i culturalitzen els guanxes el 1350, durant 100 anys abans que arribés Betancourt, el bisbat de Telde
ha convertit el cristianisme en els guanxes de les Canàries. En Palma de Mallorca, Palma de Gran Canària, Illetes de Mallorca, Illetes de Gran Canària, i 300 noms més que hi ha de... Doncs arriben al Betancourt i dicen: «Oh, milagro, cuando llegamos la Virgen había hecho un milagro». Dice: «Se había aparecido los guanches y los guanches eran devotos a la Virgen de la Candelaria». Eh? Toma poesia. És que és la rapera. Tot això, si no té una espelma la Mare de Déu de la Mercè a la mà, no podem demostrar que la Candelària és la Mercè, la Candelària, i totes les que portin una espelma a la mà, és que la presentació del temple era un fet molt important, i durant l'edat mitjana es va fer amb l'espelma a la mà. Però com que l'originària és la Mare de Déu de la Mercè, i la de Buenos Aires és la Mare de Déu de Bonària, tot això és d'origen català. ¿Entens? O sigui, és que era devoto de la Virgen de Monaria perquè era italiano i puso la Virgen en Buenos Aires. Tot això és català, i és la Mare de la Mercè, i totes les que veiem, la de Guadalupe, la de totes les que perdim les pel·les a la mà, estan derivades de la Mare de la Mercè. He dit. Us he parlat de tantes coses que no sé si us quedarà alguna cosa... Ja us he dit que del camí es pot anar a molts llocs. Tens algun dubte? No, i encara sortiria tela, eh? Vull dir que hi ha... O sigui, el Lago de Como està ple de paraules catalanes. Tot el Lago de Como és... I que el patró de campiona d'Itàlia sigui el patró d'Arenys és massa. I aquest quan m'ho va dir el llaurador, i el fuerte de l'estanyo, perquè havia mucho estanyo. I tens un estanyo aquí de mil pares de collons, que és el fort de l'estany. En Cervellone va posar un nom català a la goleta i un nom català en el fort. Claríssim, eh? Vull dir, i a més és que ell reconeixia que era un llaurador que no ho era, de fet, era d'ascendència catalana. Ja està, bueno. Deixo tan apagullada la gent que no li fa por. No, ningú vol preguntar res? Sí. Lluís. Jo t'aprecio molt i ja saps que t'aprecio moltíssim. Però hi ha massa coses. Però si haguéssim de qualificar el títol de la conferència, el que has dit, però no sé si s'adequa gaire la realitat. Això... Ja us he dit que tots estan relacionats amb el camí. Però bé, és igual. Independentment d'això, vull preguntar dues altres coses. Una és a veure si d'aquest trajecte que és de Gènova a Flandes, si s'ha trobat o hi ha rastres d'aquest camí. Sí, es fa avui dia, el pots fer avui dia, menys al pont de Gers, aquí hi ha un, us ho he posat, hi ha un lloc... Si hi ha documentació, si s'ha... Sí, hi ha gent que el fa, hi ha gent que el fa aquest camí, hi ha el Parker, té un llibre, el Parker, aquest que tracta tant a Felip II. Sí, el Deixament és espanyol, el Camino... No, el Camino, el nom que el trobareu, jo el que us dic és que té més de català que d'espanyol. No sé si us he posat prou personatges catalans que tenen a veure amb tot, amb tot aquest entorn. Hi ha documentació escrita de que realment les tropes passaven per aquest camí? Sí, tot això existeix. Però llavors, per exemple, quan el Carles I va venir i diu que va de desembocar el Cantàbric i tal, aquesta entrada, això... Aquesta és una intuïció meva, però com que hi ha altres, saps el que es diu jurisprudència amb el vostre llenguatge, si resulta que el duc d'Alba estava en Carles V en guerra en França i diu, i el duc d'Alba volvió a Barcelona per postes, em pots dir per on te passava per postes? Això està documentat, eh? O sigui, hi ha un document que diu i el duque de Alba volvió, estava con Engante, con el emperador i decidió volver a Espanya por postas. En plena guerra amb Francesc I. Només podia tornar pel camí dels espanyols fins a Gènova, agafar la galera i fins a Barcelona. És que això és de calaix, però no t'ho diuen. O sigui, tot això està d'una forma... Aviam... Y Carlos V cogió las galeras, se fue a Génova y se fue a la guerra de la Dieta de Worms. Això, sí, això està documentadíssim. Però és clar, no li diuen el camí dels espanyols, però diguem quin camí és.
Llavors, per exemple, aquesta estadística que has fet de 30 dies... Aquesta estadística dies... és, els que diuen del Caminador Espanyol, és el que va definir Felip II amb l'enginyer Gabriel Cervellone, que va obrir el camí, que no hi passaven carros de guerra, carregats amb pertrechos de guerra, el que va fer això va ser el Cervellone, entens? I ho fa un tio que és català, és que... És que... Però què diries, que són de Barcelona fins a Gant? O què? No, és de Barcelona a Gènova, i de Gènova és aquest camí, o sigui, és... Per aquí són la gent que hi ha passat, i aquesta gent ha passat per aquí, han anat per aquí, de Barcelona fins a Gènova, de Gènova fins a Milà, o per el Valle d'Aosta, pam, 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 per aquí diferents pobles que te'ls he posat en una altra llista, Besançon, Estrasburgo, la Lorena, Luxemburgo i Gante. I aquest camí, que era un camí que existia des de l'època dels romans, o sigui, aviam, és que si es volia anar per Europa, en Marcus tenia uns correus que anaven per aquests camins. I totes les guerres, Carles V, amb els protestants, amb la dieta de Worms, té quantitat de batalles, i va sempre per Barcelona, no hi va mai per Laredo. Per Laredo només el dia que arriba, i és una miqueta... Jo et dic, no tindré mai una prova, i sempre s'haurà de dir, en Pep, quan us ho he explicat abans, us ha parlat de Laredo, i de les xiques que tenien miedo de los turcos, i totes aquestes coses, és impossible que tornessin per allà dalt, que hi haguessin turcos i naranjas i totes les coses que expliquen de l'arribada. A més, és que si torna per Astúries, ha d'anar a jurar com a príncep d'Astúries, no? Perquè ell li diuen el príncep d'Astúries, és que ho és, està en el moment se li diu príncep d'Astúries. Llavors, que no va tornar per allà, molt segur, això ja ho tenien aquest dubte, tant en Pep com a l'Ivan, no? I on hi vaig arribar? Des de mi els dic que no hi va anar en barco, que no va anar a Villajoyosa en barco, hi va anar-hi en barco sí, però des de Gènova, perquè el camí natural per venir dels Països Baixos cap aquí era aquest que us he explicat. I està superdemostrat, o sigui, no, ningú dubta. El que passa és que els fitxers espanyols, en Felip II, posen el Caminador Espanyols a partir del 1522, i antes no existia. O sigui, és una cosa, saps? Imagina't, tu hauràs dit moltes vegades, s'han fet autopistes allà on hi havia una carretera nacional, i aquella carretera nacional era el camí ral de fa 500 anys, i això s'ha fet moltes vegades. Doncs aquest camí que va fer arreglar amb un milanès que es deia Cervelló, que té l'escut del Cervelló, de Santa Coloma de Cervelló, en l'escut d'armes, però que està a Milà des del 1390, però que ell mateix deia que era un cavallero català, vull dir, perquè està en els cronistes de l'època. Aquest és un enginyer de camins, un enginyer civil d'aquella època, que fa el Fort de l'Estanyo a la Goleta i fa el Camí dels Espanyols, i és un home que és no, més català que Cervelló, que és un dels nou de la fama, no? Saps que els Cervellós són dels nou de la fama i que acaben a Cervelló. Però que era l'origen d'aquí que dius que de Barcelona a Gènova amb vaixell, i devien anar-hi quan hi devia haver-hi problemes en França. Però si no, podien anar de Barcelona seguint... No, ja us ho he dit, o sigui, tu pots anar directament per França cap amunt, però és que des de mil... Pots anar de Barcelona seguint, o per tu, que hi havia des d'una via romana ja, sí, que anava i pots anar a sortir a enllaçar amb aquesta però, via. Però és que estem en guerra en França des de... Mira, en l'època de Felip II també estàvem en guerra en França perquè hi havia les guerres de religió, però des de 1494 l'emperador ataca els suïssos. L'emperador anava amb unes llances, és la batalla de Dornach de 1495. Ataca amb unes llances i els suïssos, volia sorprendre els suïssos que fossin feudataris d'ell. Els suïssos se li foten, creen unes piques que tenen un pam més que una llança. Llavors se'ls hi claven la pica a terra, i és la gran defensa dels suïssos a Dornach. Els suïssos són independents perquè van inventar les piques, que per això la guàrdia suïssa del papa portaven aquestes piques, perquè els cavallers amb llança no podien lluitar contra ells. Llavors ve el gran capità i crea uns terços que hi ha els mosqueters la pega és que per carregar quedaven indefensos. I llavors els hi posa tres alabarders, tres piques i un mosqueter, un carregant, trigava 5 minuts en carregar un arcabús, i llavors, un moment, pam, i a 100 metres es carregava un cavaller.
a Pavia, em sembla que són uns 3.000 arcabussers catalans, jo dic que són catalans, els altres diuen espanyols, però jo dic arcabussers catalans, jo crec que la paraula arcabús ve d'arc ab burs, del català del segle XIII. Sabeu què és burs? Burs encara existeix, vull dir, està en el Coromines. Burs és una sacsejada. Llavors, el canó que hi havia abans, que era més gruixut, que era d'un calibre així, fotia un tro de collons i li deien arc ab tro, arc de tro. I quan fan un trast amb un calibre més petit, que és l'arcabús, és arc ab burs, que encara avui dia, jo tinc amics, jo vinc de família de caçadors, si coneixeu algun caçador, quan un caçador agafa el d'allò i tira així com en Rambo, se li diu tirada bursada, perquè en aquell moment fa una sacsejada. Doncs arc ab burs és un arc que no fa tro, sinó que fa sacsejada, perquè el tro que pugui fer un arcabús és molt petit, imagina't, d'una bala d'un centímetre a una bala de 10 centímetres. El trasto que fotia l'arc de tro era impressionant. Llavors, jo penso, doncs aquests arcabusos, que els té el gran capità, vencen 3.000 arcabussers catalans, es carreguen a 15.000 cavallers a la batalla de Pavia. I els historiadors francesos, oh, però és que ells tenien la pólvora, anaven amb trampa. Collons, a Roissy, al cap de 100 anys, ens foten ells amb pólvora perquè en saben més que nosaltres i ens vencen. Aquell, el de l'Ala Triste, acaba amb la batalla de Roissy, que els francesos ens foten una canya impressionant. Però el 1625 nosaltres els hi fotem la canya, bueno, nosaltres i el gran capità a tota la campanya de Nàpols. Nàpols es guanya amb arcabussos catalans. Bueno, això és una altra conferència meva, ja. Sí. Em vaig a... No, però em preguntes això, i doncs m'hi gusta que m'hagués aquesta pregunta. No, és que ens esperen a la taula. Vale, vale. No, hi ha dit tres quarts màxim, ja són tres quarts. Ja dic que puc parlar a les hores que puc. I aquí, a la taula. Manel, gràcies i imagino que has tractat moltes coses.